L'alimentació forma part indiscutible de la vida quotidiana de qualsevol persona. La satisfacció de les necessitats nutricionals bàsiques n'és la cara més evident, però darrere del propi acte de menjar s'hi amaguen tot tipus de relacions econòmiques, socials i culturals que fan de l'alimentació un dels aspectes més complexos del nostre dia a dia. Els barris de la Ribera i de Santa Caterina, el centre històric de Barcelona, conformen un espai privilegiat des d'on explorar aquesta complexitat. Els bars i els restaurants, les botigues d'alimentació, els supermercats, els mercats municipals i les parades de venda temporal són els llocs on es visibilitzen les relacions entre les persones productores, distribuïdores i consumidores d'aliments. Unes relacions que permeten intuir les contradiccions i desigualtats de l'actual model agroalimentari, que generen impactes importants per les persones i pel territori. Per considerar l'alimentació des d'una perspectiva global, cal posar en relació dos elements, el volum de població i la capacitat de produir aliments. La muntanya de Montjuïc és un mirador privilegiat de la ciutat de Barcelona i del seu port, via d'entrada tant de creuers com de tot tipus de mercaderies. L'anada i vinguda de vaixells i contenidors permet aproximar-se al funcionament del règim agroalimentari global i analitzar les importants conseqüències socials i ambientals que genera. La distribució i la comercialització d'aliments conformen dues baules centrals del que anomenem cadena o circuit agroalimentari. Són tots els passos que tenen lloc des que els aliments són produïts fins que arriben a la persona que els consumirà. A escala de Barcelona, Mercabarna és una peça clau de la distribució d'aliments. En aquest recinte de la Zona Franca, que actua com a mercat central de fruites i verdures i de peix, entre d'altres, hi trobem a diari un bullici d'intercanvis entre persones productores, intermediàries i compradores d'aliments. Observar aquesta activitat ens porta a reconèixer la importància dels canals de distribució. Serveix també per establir comparacions amb sistemes alternatius, com els canals curts o la venda directa, i per valorar quin rol han de jugar les institucions públiques en el complex debat de la distribució i la comercialització alimentàries. La producció d'aliments requereix d'espai agrícola, la major part del qual es troba en territoris rurals. Tanmateix, l'entorn de les grans ciutats també ofereix sovint possibilitats per conrear aliments. És el que es coneix com a agricultura periurbana. Al delta i la vall baixa del riu Llobregat, a tocar de Barcelona, s'hi troba un espai productiu molt singular, el Parc Agrari del Baix Llobregat. Amb 3.300 hectàrees d'extensió i elements de protecció i gestió propis, el Parc Agrari és el màxim exponent de l'agricultura periurbana de la ciutat i és també un espai idoni des d'on analitzar qüestions com la importància del producte local, la multifuncionalitat de l'agricultura o el rol de les institucions públiques en la regulació i l'impuls de la producció agrícola. Tradicionalment, l'alimentació ha sigut un vincle entre la ciutat i el camp, però el sistema agroalimentari global ha destruït aquests ponts, provocant, entre d'altres, una pèrdua de control sobre el tipus d'alimentació que tenim o una profunda desconeixença de les condicions tècniques i socials que envolten l'agricultura. Davant d'aquesta situació, existeixen nombroses alternatives de matriu urbana que lluiten des de l'activisme i la quotidianitat per transformar el model alimentari col·lectiu. El barri de Sants, una de les zones de Barcelona amb major dinamisme associatiu i comunitari, és també punta de llança de l'activisme alimentari. Passejar pels seus carrers pot ajudar a entendre de primera mà els objectius i el funcionament de projectes tan diversos com els grups i les cooperatives de consum, els horts urbans o les xarxes d'aliments. Projectes, tots ells, que incideixen en l'esfera alimentària des d'una visió col·lectiva i transformadora, amb la voluntat de repolititzar l'alimentació i transitar cap a models més justos i sostenibles.